Ja fa 10 anys que l'edifici que acollia les antigues escoles de Riudaura està en desús, des de que l'activitat es va traslladar a l'actual escola Lluís Castells. A l'últim ple municipal es va fer el primer pas per donar-li un nou ús, com a local social del poble. Riudaura té un teixit associatiu molt ric i l'Ajuntament va detectar la necessitat d'un espai concret on poder desenvolupar les activitats que s'organitzen. I a Riudaura, durant els 3 mesos d'estiu, l'activitat al carrer, podríem dir que és frenètica, excepte els dies que plou, però després tenim 9 mesos en els quals, doncs, bé, ara mateix tot ho hem de concentrar o bé a l'escola nova, o bé a la sala soterrània del centre cívic, que és un espai molt gran i que, evidentment, doncs, el cost i el temps de climatitzar-ho és alt. Aleshores, aquest és una sala més petita, té uns 90 metres quadrats aproximadament i ens permet, doncs, fer un format més petit per donar, doncs, cabuda a totes aquestes activitats que ja tenim al poble actualment i que hem d'anar repartint com podem. A més de reformar part de l'edifici per disposar d'un espai d'uns 90 metres quadrats, també s'habilitarà un accés a la planta superior. El projecte que es va aprovar, el que contempla és l'arranjament d'aquesta meitat de la planta baixa, però al mateix temps el que farà és la creació d'un accés a la planta superior. De moment, la part de dalt quedaria diàfana, no hi ha cap ús previst, però amb les obres del dispensari l'accés a la planta pis va quedar anul·lat i, per tant, en aquest projecte que es va aprovar es contempla també la creació d'un accés a la planta superior perquè ara mateix, com dic, no és accessible. El projecte es va aprovar inicialment la setmana passada i actualment està a exposició pública. S'espera que s'adjudiqui properament perquè les obres puguin començar de cara a l'estiu.